Catalunya a Francesc Macià, 1991. Plaça Catalunya. Així heu de voler Catalunya. Com tantes vegades jo l'he promesa, políticament dura, socialment justa, econòmicament pròspera i espiritualment gloriosa. Francesc Macià. Francesc Macià i Llussà, president de la Generalitat de Catalunya. Vilanova i la Geltrú, 1859, Barcelona, 1933. Retrat del president Macià realitzat per Josep Clarà l'any 1932. Interpretació de Josep Maria Subiracs, 1990. Essent president de la Generalitat de Catalunya, el molt honorable senyor Jordi Pujol i Soley, fou inaugurat aquest monument el 25 de desembre de 1991. Así debéis querer a Cataluña, como tantas veces yo la he prometido. Políticamente libre, socialmente justa, económicamente próspera y espiritualmente gloriosa. Francesc Macià. Francesc Macià, president de la Generalitat de Catalunya, Vilanova i la Geltrú, 1859, Barcelona, 1933. Retrato del presidente Macià, realizado por Josep Clarà en 1932. Interpretación de Josep Maria Subiracs, 1990. Siendo presidente de la Generalitat de Catalunya, el muy honorable señor Jordi Pujol i Soley, fue inaugurado este monumento el 25 de diciembre de 1991. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.